Joan de Montpalau. Cada volta que veníeu a casa, confiàvem que veníeu com a parent i amic. Per això, totes les portes de casa us eren obertes. Qui hagués dit que ara enganyaríeu ma germana? Us heu convertit en lladre del seu honor i del meu. No heu respectat Déu ni la fe que teníem en vos, a casa de mon pare, que ara és ma casa. Per això, sota el judici de Déu, us oferisc de combatre a tota ultrança. Serà el meu cos contra el vostre, a peu o a cavall, de la manera que indiqueu.